Pineapple pen. Oh, pineapple, apple pen. La La Land. I'm sorry. No, there's a mistake. Moonlight, Best Picture. 4-0 y al carrer. Esto no era lo del carrer y al carrer. 4-0 y al carrer. I fins aquí l'emissió 1314 de 8 al dia. Aquesta xifra no tindria cap importància si no fos perquè és la darrera. Des d'avui, cada nit a aquesta hora és l'hora de buscar-hi respostes. Benvinguts a 8 al dia. Hemos rayado el avión, con la escalera. Atención, Rafa, necesito que me copies. ¿A Madrid de las 12? Sí. Pues volava, vamos a decirlo así. Bona tarda. Interrompem a aquesta hora la programació de TV3 per explicar-los el que està passant a aquesta hora al centre de Barcelona. Segons ha confirmat els Mossos d'Esquadra, hi ha hagut un atropellament massiu a la part alta de la Rambla de Barcelona amb una furgoneta. Una altra de les imatges del dia, aquesta Guàrdia Civil intentant entrar, trencant directament els vidres i la porta. El ganador de la segunda edición española de MasterChef Celebrity es... ¡Saúl! I look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send it real.